Avui aprenen com inflar una balsa salvavides i a Molencom seria un rescat en helicòpter a la mà. Són alumnes del curs d'embarcacions de supervivència i bots de rescats no ràpid que financia Palma Activa. Una formació de 24 hores que necessiten per poder començar a fer feina al sector nàutic. Todo el personal de los barcos civiles, digamos mercantes, barcos de pasajeros, tripulantes que dentro de sus tareas tengan el manejo de las embarcaciones de supervivencia, botes salvavidas o botes de rescate o balsas salvavidas, tienen que tener este certificado. Un sector a l'auge, que des de l'Ajuntament volen potenciar com a motor econòmic i desestacionalitzador. El sector nàutic és un sector que està oferint moltes sortides laborals i, a més, de qualitat. Una vintena d'alumnes realitzen aquests dies les pràctiques del curs formatiu. Alguns d'ells ja tenen un contracte damunt la taula. D'altres esperen que aquest títol els obri més portes. M'agrada molt el món de la nàutica i m'encantaria poder començar a fer feina ja d'una vegada en aquest mundillo. Com treballamos en los barcos, a veces hay que embarcar, hay que viajar con ellos y esto pues nos garantiza una mejora de que trabajemos en seguridad. Estoy súper interesado en trabajar con los buques o los yates también privados. Es una hermosa experiencia que tuve en Alicante y bueno, me hacían falta certificaciones. Tenemos todos esperanza que tenemos. Tenemos primero sacar cursillos y luego ya empezamos a trabajar con ese currículum lo que vamos a tener. Palma Activa ha destinat enguany 71.000 euros a accions formatives. Aquest 2017, 180 persones ja han obtingut aquesta titulació. Es imposible llegar al...